Recorde que la primera trobada de personal que treballava en joventut es va fer a l'any 86. Es va fer a pesar de que l'IVAG no volia juntar-nos. Eren 7 persones que treballaven com a informadors juvenils i que decidiren juntar-se'n. Temps després li vaig ja organitzar aquestes coses. I un dels que estigué allí, Xavi Castillo, que tot el món el coneix, que va ser el primer informador juvenil que tingué al COI, vingué a actuar per la nit. Bueno, anècdotes de persones que portem ja molt de temps en aquesta història. El que jo us vaig a contar és un resum del treball que han fet moltes persones durant 4 mesos en un seminari per a intentar definir les ferramentes per a fer un bon anàlisi de la realitat, un bon diagnòstic de la realitat juvenil, amb el qual es poguera elaborar un bon pla jove. 90 persones apuntaren a aquest seminari, de les quals 50 van fer aportacions, perquè el seminari tenia una part presencial i tenia també una part de treball online, i d'eixes 30 van fer aportacions que el 50 de les seues aportacions se van tindre en compte en totes aquestes ferramentes. Vull dir, va ser un treball intens, un treball participatiu, en el que molta gent de la que esteu així vareu fer possible el que tinguérem en aquests moments unes ferramentes, una de les quals se vas explicar en detall perquè ja està digitalitzada i està en funcionament i m'acaba de dir que ja n'hi ha moltíssimes dades arreplegades. El seminari, com dic, intentava definir les ferramentes per a poder fer un bon diagnòstic de la realitat. I la primera pregunta que se plantejaven era què necessitem per a conèixer, per a poder intervenir amb jóvens. I plantejaven 4 coses. Necessitem dades sobre el territori on viuen, els espais per a on es mouen i els recursos que utilitzen en la seva vida. Això seria una primera part, que pràcticament tots els plans joves que podeu buscar per internet, aquesta informació està, no? Dona igual que siguin de Catalunya i que siguin d'Andalusia, d'on siga. Però anant un pas més, si estem parlant de gent jove, seria important el que també arreplegaren dades sobre els seus interessos, preocupacions, demandes, problemes i necessitats referits a la seva vida i també al seu municipi, que és l'entorn en el qual ells se troben de manera més immediata. I també dades sobre les propostes concretes per a que millorarien la seva vida i la seva integració social, les propostes seues i les que provenen de les persones que coneixen bé a la joventut. No a soles nosaltres treballem amb la gent jove, n'hi ha moltíssima més gent que treballa amb la gent jove. Esteu pensant en els professors d'institut, correcte, però n'hi ha molts entrenadors i entrenadores d'esports que treballen en gent jove. Alguna gent amb plantejaments no massa competitius esportivament i sí de caràcter educatiu. I n'hi ha moltíssima gent que treballa amb jóvens en el sector de la cultura, en la Comunitat Valenciana, en la música. Tenim mogolló de bandes de música que la immensa majoria de les persones que estan ahí, efectivament, són persones jóvens. No són els únics. De fet, possiblement nosaltres siguem la minoria, si mirem estos sectors, no? Una vegada hem fet esta replegada de dades és quan s'hem de plantejar intervindre. I per això necessitem 2 coses. Com hem de fer-ho, no?
Això d'intervenir en joves, com hem de fer-ho? Doncs bàsicament planificant les intervencions i avaluant les que tirem endavant, les que realitzem. Anem a concretar una mica més a què es refereix allò d'intervenir amb joves. Intervenir amb joves dona igual que siga mitjançant plans, que programes, projectes o programacions d'activitats. Això són els distints nivells de la planificació. Nosaltres difícilment treballarem molt del tema dels plans fora de l'elaboració del pla jove i el que farem de manera més continuada són desenvolupar programes o projectes i en alguns casos directament activitats. Plantejaven que el primer que tu has de fer si has d'intervenir en un departament de joventut de l'administració pública són dues coses. Una, fer una entrevista al tècnic de joventut del territori si existís, què s'està fent, què s'ha fet, un poc la història, i després fer una entrevista al polític responsable de joventut del territori on vas intervindre, perquè el polític és el que marca la línia que s'ha de seguir. Quines són les seues expectatives? Ja sabem que els polítics tenen una visió curta perquè cada 4 anys han de passar per l'examen, però bueno, ells tindran unes inquietuds, unes expectatives que s'han de conèixer. Tant la part més històrica i de realitat, que això ens la pot contar el tècnic, com la part de directrius polítiques, no? Que això ens la conta el polític. Anem a entrar en el detall. Per a replegar les dades sobre el territori, i quan parlem de territori parlem no exclusivament de l'espai físic, sinó també de lo que seria la demografia, etc. No? I els espais on es mouen les persones joves i els recursos que utilitzen en la seva vida, tiraria el mà d'una taula d'enllaços. Tot això està a disposició de tot el món perquè els resultats del seminari, les fitxes, els protocols estan a disposició de tot el món, algunes estan digitalitzades. Per a replegar aquestes dades tenim un suport que és la taula d'enllaços que ens facilita accedir a les dades de fonts secundàries, sobretot de demografia. A vegades arriben aquestes fonts secundàries al municipi, en altres casos se queden en la comarca o se queden en la província o en la comunitat. Per a replegar tota aquesta informació és bàsic. Això és un treball que te possibilita situar-te en el territori on has de fer la intervenció, tant a nivell de joventut específicament, com a nivell d'educació, com a nivell de serveis socials, de cultura, etc. No? Empleo, etc. Una vegada has replegat aquestes dades secundàries, és quan interessa replegar la informació dels recursos que a vegades són específics i a vegades no, però que estan adreçats o que utilitzen la població jove, i així és on entra el que l'Estratègia Valenciana de la Joventut defineix que hem de fer, en tots els territoris on fem la nostra intervenció, hem de fer 4 mapes. 2 d'ells, un específicament s'explicarà ara, 2 d'ells, mitjançant aquesta fitxa de recursos per a joves en un territori, el podem elaborar tranquil·lament. Esta és una de les fitxes que està digitalitzada i que després Sebas explicarà en detall i que té unes indicacions per a poder omplir-la. Torna a recordar, estaven en que el que necessitaven conèixer per a intervenir en jóvens eren 4 coses: el territori on viuen, dades sobre el territori on viuen, dades sobre els espais per a on es mouen i els recursos que utilitzen en la seva vida, i això és el que hem dit, que n'hi ha fonts secundàries i n'hi ha tot un llistat de links
pots treure per al teu territori aquesta informació, i després n'hi ha una fitxa d'arreplegar recursos. Recursos són programes, recursos són projectes, recursos són espais també, que els joves s'utilitzen, no? Però també necessitem dades sobre els interessos, les preocupacions, les demandes, els problemes, les necessitats de la gent jove referides a la seva vida i també al seu entorn més immediat, que és el municipi. I això ho aconseguim preguntant, primerament, amb la gent que treballa amb les persones joves, o poden aportar informació sobre la població jove. Per això està definida una entrevista a responsables de recursos per a joves i informadors claus sobre interessos, preocupacions, demandes, problemes, necessitats de la joventut. És a dir, este professor o esta professora d'institut que a banda de donar les classes s'implica en més projectes amb la gent del seu institut, amb els alumnes del seu institut, aquesta persona és una persona a la que tenim que entrevistar. Una persona que estiga treballant en serveis socials directament en grups de joves és una persona a la que tenim que entrevistar. Una persona que estiga en una entitat musical que bàsicament tota la gent que està en l'entitat musical és gent jove, és una persona a la que tenim que entrevistar. Són persones que treballen amb jóvens i que ens poden aportar moltíssima informació, moltíssima, sobre aquestes qüestions, necessitats, demandes, problemes, preocupacions, interessos de la població juvenil. I, evidentment, una de les coses que hem de fer és preguntar directament a la gent jove. N'hi ha diverses opcions que se plantejaran en el seminari. Una molt curteta és fer entrevistes a una selecció de jóvens que siguin representatius per edat, per sexe, per implicació o per compromís o per activitat en el municipi. Aquesta és una opció. N'hi ha més opcions, que fer enquestes directament a la gent jove en gran quantitat, i després n'hi ha les opcions també de poder fer o poder preguntar en els instituts a la població específica adolescent, que la immensa majoria està en instituts, mitjançant algunes dinàmiques en les que se'ls planteja a ells directament que conten això, quines són les seues preocupacions, quina és la seva visió sobre ells mateixa i sobre l'entorn més immediat, sobre el municipi. Tot això, com dic, són fitxes que estan a disposició de poder utilitzar-les i protocols que estan a disposició de poder-les utilitzar qualsevol persona, no? N'hi havia diverses possibilitats en cas de que volguérem fer un estudi d'aquestes qüestions, de les necessitats, demandes, interessos, preocupacions, problemes de la gent jove més intens o més profund, o en el cas de que vulguem fer un estudi perquè no tinguem recursos, no tinguem disponibilitat més lleuger, n'hi havia diverses possibilitats de qüestionaris a poder utilitzar. Què fem quan tenim tota aquesta informació sobre el territori, els espais, els interessos, preocupacions, demandes, problemes? Encara ens quedaria fer una de les coses més importants, i és saber quines propostes concretes que millorarien la seva vida tenen els jóvens, la seva vida i la seva integració social. Les propostes seues i les que provenen de les persones que coneixen bé a la joventut.
Necessitem saber les propostes concretes que millorarien la seva vida i la seva integració social, i això significa recollir-se després de donar a conèixer tant a les persones joves com a les persones adultes que relacionen amb la joventut les dades i informacions que hem recopilat sobre la població jove, els espais on es mouen, els recursos que utilitzen, el territori on viuen, els interessos, preocupacions, demandes, necessitats i problemes que es manifesten. És a dir, quan tenim tota la informació arreplegada per a poder efectivament fer un debat que possibilite que les seues propostes siguin propostes realistes, és a dir, basades en la realitat, en les dades objectives, necessitem fer una presentació per al debat posterior de les dades del diagnòstic inicial de la realitat juvenil. És inicial perquè fins que no parlen les persones joves i facin el debat sobre aquestes dades no el tindrem complet, no? El diagnòstic inicial de la realitat juvenil sobre la qual anem a intervenir. Aquestes propostes han de recollir-se a partir de diversos debats, fòrums joves, entre la població juvenil, entre persones adultes que relacionen amb la joventut i entre responsables polítics, personal tècnic de l'administració pública i jóvens, seguint uns protocols per als debats, fòrums jóvens, sobre el diagnòstic inicial de realitat. Estos protocols també estan a disposició de qui vulgui accedir a ells. D'aquests debats sortiran unes propostes elaborades tant per persones joves com per persones adultes que es relacionen amb aquest. I es recolliran mitjançant una fitxa de recollida de propostes d'un debat, fòrum jove, sobre el diagnòstic inicial de la realitat juvenil del territori, per al seu estudi i viabilitat per part del personal polític i tècnic de l'administració pública. És a dir, quan es va protocolar esta part de debat, esta última part d'extraure quines són les propostes que fa el personal jove, no? Les persones joves, varen dividir entre les coses que s'arrepleguen, les propostes que s'arrepleguen, i després el debat que es pot produir una vegada els tècnics de l'administració o els polítics fan una primera valoració de la viabilitat d'aquestes propostes. A vegades n'hi ha propostes que econòmicament no són viables, a vegades n'hi ha propostes que directament no són legals. Eixe valorar, no? La viabilitat facilita el que després entre el personal responsable polític i tècnic i les persones joves se pugui establir acords sobre les coses que s'han de tirar endavant, no? I amb això tindrien coberta esta part de diagnòstic de la realitat. Hem arreplegat dades sobre el territori on viuen les persones joves, on anem a intervindre, sobre els espais per on es mouen i els recursos que utilitzen en la seva vida. Hem arreplegat informació mitjançant entrevistes o enquestes sobre els seus interessos, preocupacions, demandes, problemes i necessitats referits a la seva vida i també al seu entorn més immediat, al municipi. I hem arreplegat propostes concretes que millorarien la seva vida i la seva integració social. Les propostes seues i les de les persones que coneixen bé a la joventut. Què fem amb tot això? Què fem amb tot això? Pues intervenir. Intervenir bàsicament són dues coses: planificar i avaluar. I a este nivell
Quan parlaven de planificar les intervencions, parlaven de que les propostes que sorgissin dels debats jovens sobre el diagnòstic inicial de la realitat han de transformar-se en propostes d'intervenció, o bé en programes, projectes o activitats que les redactaríem, això d'estar per escrit, seguint un esquema general segons les intervencions siguen programes o siguen projectes o activitats concretes o projectes d'espai que moltes vegades apareixen com a propostes per part de la gent jove, en les que hem convertit o tenim que convertir les propostes arreplegades en els fòrums jovens i que segons siguen tindran diferents esquemes per a la definició, com vos dia, d'un programa o de distints tipus de projectes que poden haver o d'una activitat o d'un espai. Varen trobar que una de les dificultats que tenim quan planifiquem les nostres intervencions era precisament la definició dels objectius. En aquest país tenim el defecte de que cada vegada que definim objectius que són desitjos de caràcter filosòfic. No són capaços de concretar. I això impedeix que realment després, quan se tingui que fer l'avaluació, se pugui fer una avaluació realment sèria. Van redactar una fitxa per ajudar a redactar objectius que es puguen convertir en indicadors d'avaluació tant en programes, en projectes com en activitats. Els objectius han de ser concrets, tenen que estar temporalitzats. N'hi ha una fitxa de suggeriments o d'indicacions per a poder fer aquests objectius. Per tant, la planificació d'intervencions s'ha de fer amb objectius que després possibiliten l'avaluació. I aquestes intervencions s'han d'avaluar. La proposta que teniu després del seminari és que aquesta avaluació funcione mitjançant una fitxa on les persones que assisteixen o que participen en alguna activitat deixen la seva opinió, deixen els seus suggeriments, i després amb una fitxa d'avaluació de cada intervenció directa amb indicadors d'assistència, de participació, de satisfacció, d'eficiència i d'assoliment d'objectius. Això es completaria amb una avaluació distribuïda en un control mensual, en un control anual dels indicadors i amb fitxes on s'arrepleguen les dades de cada coordinació que desenvolupa cada professional i amb fitxes que recullen les dades sobre les tasques d'informació, assessorament i suport que desenvolupa cada professional. No sols es varen definir les fitxes d'avaluació dels professionals que fan les intervencions o que planifiquen les intervencions directes, sinó que també es varen definir les fitxes que avaluarien el personal de coordinació d'aquestes intervencions. Resumint, bàsicament, quan parlem d'intervenir amb gent jove, parlem de que és necessari fer un diagnòstic de la realitat i arreplegar dades sobre el territori on viuen, els espais per a on es mouen i els recursos que utilitzen en la seva vida, els seus interessos, preocupacions, demandes, problemes i necessitats referits a la seva vida i també al seu municipi, i arreplegar també les propostes concretes que millorarien la seva vida i la seva integració social. Les propostes seues i també les propostes que provenen de les persones que coneixen bé a la joventut. I això, per a poder planificar les intervencions i avaluar-les a continuació. I tot això serveix per a poder definir
un pla jove. Així n'hi ha una proposta de lo que seria un esquema d'un pla jove. La proposta és una adaptació de l'esquema que utilitza la UNICEF per a definir els plans d'infància i d'adolescència. És un esquema que arreplega no a soles les intervencions que se planifiquen fer i el resum de les dades que hem arreplegat, sinó que també obliga a que en aquest pla aparega com s'ha definit el pla, no? Qui ha sigut l'esquema d'implicació i de participació per part de la gent jove i de la gent que treballa amb joves que ha possibilitat que aquest pla estiga. Això és una aposta de la UNICEF per una qüestió clarament metodològica. Poden elaborar, n'hi ha empreses que es dediquen a elaborar plans joves super espectaculars, però realment els plans d'intervenció social, en aquest cas en joventut, que van a ser útils, van a ser els que realment contenen la participació de la gent que treballa amb joves i de la gent jove. I això ha de costar, quan nosaltres descrivim, no? Escrivim el nostre pla jove, ha de costar, ha d'aparèixer que ha sigut el procés de participació i de debat per a la definició d'aquest pla jove. Ja està.